Si parlem d'EPA, estem parlant que tenim 96.000 persones menys en la població activa, tenim 141.000 persones menys ocupades i l'atur ha crescut en 45.000 persones. Això ens constata que la reforma laboral fa créixer l'atur, però al mateix temps fa que hi hagin persones que deixin de ser població activa i població ocupada, que això en molts casos està situat en el marc de l'emigració. Teníem persones de més d'un any que estaven a l'atur, 401.000 persones, el 2011 actualment en tenim 485.000. I aquí és on, un cop desglosem aquesta dada, que ja pròpiament és dura, que ha crescut un 21% l'atur de llarga durada, a la que el desglosem ens situa que d'un a dos anys hi ha 10.000 persones més, un 5,9. En canvi, les persones que fa més de dos anys que estan a l'atur passem de 220.000 a 295.000, un 33% més. Els aturats que no cobren cap tipus de prestació ha crescut un 36%. L'afiliació a la Seguretat Social, que és la dada més aproximada del mercat de treball, fins i tot en el cas, en aquest cas, si la comparem amb l'EPA, perquè és la gent que està d'alta en cada moment en règim general o en autònom, per tant aquí tenim tant la persona aturada com la persona que jubila, per tant aquesta dada és exacta, no és un estudi, ens situa que en el règim general hi ha 110.000 persones menys afiliades i en els autònoms 8.600 persones. Per tant, 118.000 persones menys afiliades al règim general que ho podem atribuir directament a destrucció de llocs de treball. Els expedients de regulació d'ocupació han tingut un augment del 28% en expedients presentats i del 24% en persones afectades. De 380.000 persones que anaven al Tribunal Laboral de Catalunya el 2011, hem passat el 2012 a 270.000 i el 2013 a 775.000. Vol dir que la conflictivitat ha afectat el 35% de la gent afiliada al règim de la Seguretat Social a Catalunya.